Benvinguts a Sinduros. Doncs bé, així estem amb un altre podcast sobre videojocs retro. És la moda, així que no podia deixar d'unir-me. Feia temps que m'apetia gravar un podcast. Així que aquesta temàtica m'ha paregut interessant perquè, bueno, com vaig dir en la presentació, la idea és anar recordant videojocs de la nostra joventut i la idea, pues, això, repassar setmanalment algun joc arcade o inclús de les primeres consoles que vam tindre tots. I per a començar aquest podcast, una cosa que tenia prou clara era que començaria en aquest joc, i aquest joc és el Pong. Pong també és conegut com a Buster Bros en Estats Units i és un clàssic, jo crec, conegut per tots, de l'arcade, que està desenvolupat per Michael Corporation i va ser publicat per Capcom en 1989. El joc és prou senzill, però molt addictiu, ja que es tracta de dos germans que han de destruir les bombolles que van rebotant per diverses localitzacions del món. I a mesura que vas avançant per les pantalles van apareixent més elements com escales, pisos, blocs, que es pot trencar inclús diferents animals que complicarà, si cap més encara, la vida d'estos dos personatges per tal d'eliminar totes les bombolles. El joc està inspirat en un joc de MSX de 1983 anomenat Cannonball. La veritat és que no coneixia este videojoc i el Cannonball va estar desenvolupat per Hudson Soft. El joc, com he dit abans, es va llançar en 1989 per a màquines arcades i posteriorment va estar adaptat per a distintes plataformes com Commodore, Amiga, Atari, Spectrum, etc. Jo realment només l'he conegut en màquines arcades, no he vist cap versió de consola. La mecànica és prou senzilla, com he dit abans, el joc té unes 50 pantalles repartides en 10 localitzacions diferents, incloent llocs com el Monte Fuji al Japó, el Tamahal a la Índia, París, Londres, Barcelona, i finalment arribes fins a l'illa de Pasqua. És a dir, vas recorrent tot el món, des del Japó fins a l'illa de Pasqua, però si situem en el mapa, viatjant des de Japó cap a l'esquerra, a l'illa de Pasqua. Si fora a la dreta, s'acabaria, n'hi hauria poques pantalles i s'acabaria en seguida el joc. L'inici normal, com he dit, era a Japó, però una curiositat era que podies triar la pantalla de començament del joc, és a dir, el joc el dona una facilitat, no? Intenta fer-ho més fàcil, potser. Bueno, més fàcil en el sentit de que en 5 duros podies saltar-te, pues, les primeres pantalles i podies triar entre totes les localitats des de Japó a Barcelona. De Barcelona no podies passar. I la veritat és que és un añadit o una facilitat que el dona el joc, quan en aquella època la dificultat era el que reinava. La dificultat en el sentit de que fora difícil acabar el joc perquè el gastares més diners, i això, pues, diguem que t'avançava i t'evitava tornar a jugar cada volta que el mataven des de les primeres pantalles. L'objectiu era matar totes les bombolles, trencar totes les bombolles. Tu, quan trencaves una bombolla, es dividia en dos més xicotetes i així fins que el tamany era mínim, i ja quan la trencaves desapareixia totalment. I per aconseguir això teníem diverses armes. Començaves en un arpó únic, uno, soles, que disparaves cap a dalt i trencaves la bombolla. Després podies aconseguir el doble arpó, que feia el mateix, però dos, evidentment. Després tenies un arpó ganxo que s'enganxava al techo, que venia molt bé, pues, com he dit abans, així en blocs i nivells i plataformes. I a vegades, si la plataforma és molt baixeta i anaven botant molt ràpid les pilotes, en l'arpó ganxo era una meravella. I després tenies una pistola, és una arma de foc ràpida, que una espècie d'ametralladora, que també venia molt bé per a destrossar les bombolles ràpidament. I a part de les armes teníem uns power-ups, podem dir, com per exemple el camp de força, que el protegia el jugador,
i si el pegava una pilota, una bombolla el pegava, pues desapareixia i podies continuar jugant. Tenies un rellotge d'arena que el que feia era ralentir el moviment, feia que les pilotes anaren més espaiet. Això va molt bé al final, perquè clar, al final del joc les bombolles van més ràpides, n'hi ha més, i és un poc desenfren. Després tens un rellotge que el que feia era aturar totes les bombolles i podies aprofitar per trencar-les. I després un que era a mi el que quan jugues a dobles el que més m'agradava era la dinamita, que el que feia era explotar totes les bombolles i les deixava a la mida més xicoteta. Això era la fiesta de la mort. Com a curiositat podem dir, bueno, pues sobre l'origen del nom, evidentment Pang prové del so que fan les bombolles quan exploten, és un nom onomatopei que reflecteix pues, l'acció del joc. Després n'hi ha moltes referències culturals, ja hem dit que són localitzacions reals del món i pues, per exemple, pots jugar al Mont Fuji al Japó, al Taj Mahal a la Índia o a la Torre Eiffel a París, en Barcelona és la Sagrada Família, bueno, pues, són referències al món real. Després té un mode cooperatiu, que la veritat és que és molt divertit quan jugues en dos, però el que he dit, pues això, si un agarra la dinamita i l'altre no està preparat, pues s'assusta i n'hi ha una festa. Lo bo que té el joc, bueno, la característica que té el joc quan juguen dos és que si mor uno n'hi ha que repetir la pantalla des del principi. Això crec que canvia en futures entregues, en Pang, en Super Pang i en el Pang 3, crec que ja si mori uno pot continuar l'altre companyer. Això ja ho revisarem perquè també els analitzarem, bueno, parlarem d'ells en altres episodis. I el que era curiós de quan jugaven dos és que si, per exemple, els dos jugadors estan junts i una pilota cau sobre ells, el que mata sempre és el jugador 1. Però també si estan els dos jugadors junts i cau una protecció, l'escut per exemple, l'agarra el jugador 1. Diguem que el jugador 1 és el que mana. Després, com he dit abans, n'hi ha diverses entregues, el Super Pang i el Pang 3. Després n'hi ha un Mighty Pang que jo no l'he arribat a conèixer. I bueno, pues en estos jocs van añadint-se noves mecàniques, noves bombolles, ja les veurem, i un nou mode que és Pànic, que podem dir que són les hordes de bombolles que coneixem pues, dels jocs actuals. I després n'hi ha noves versions que s'han tret per a les videoconsoles actuals, que bueno, no, crec que han passat més sense molta glòria, podem dir. I bueno, ja per a finalitzar, jo recordo este videojoc que estava en un bar al costat de les meues classes d'anglès i recorde sempre acabar de les classes d'anglès i anar corrents en cindurets per fer una partida a tots els amics allí. És curiós perquè era un bar, un cutre bar de l'època que només tenia una maquineta i aquest era el pub. I com sempre ta mare esperant en casa, tu fent una partideta a cindurets i quan més pressa tenies, més duraves en la partida. Jo recordo haver-me-lo, no sé si passat, però arribar fins al final en només 5 duros. Aixina que, bueno, pues, està bé. I ara per finalitzar, pues, bueno, pujaré al canal de YouTube alguna partida. La idea és pujar una partida d'on arribem jugant només en 5 duros. I després, si el joc no és molt llarg, com és en aquest cas, doncs fer una partida sencera i veure molts diners s'hagueren gastat en l'època. Així que vos recomano que es passeu per el canal de YouTube, li pegueu una mireta i tingueu records. Au, fins un altre episodi. Ale, adeu.